Segons les regles d'accentuació, els mots que només tenen una síl·laba, anomenats monosíl·labs, no han de portar accent. Ara bé, hi ha una excepció. Queda't amb mi perquè en aquest vídeo t'ensenyaré 15 accents diacrítics. El primer accent diacrític és B. B s'escriu amb accent quan vol dir contrari de malament. I així tenim un exemple. Hem dormit molt bé. Però aquesta paraula es pot escriure sense accent quan té un significat completament diferent, com per exemple xai o corder. L'exemple que tenim és: el xiquet volia que el dugueren al B. Mireu aquestes dues paraules. Aparentment pareixen idèntiques, però en realitat no és així. Déu és un ésser sobrehumà, per tant, s'escriu amb accent. Quan s'escriu sense accent vol dir un número, és el número 10. Compra 10 pastissos, per favor. Passem al tercer accent diacrític, on tenim és amb accent i és sense accent. Però quan s'utilitza un i quan s'utilitza l'altre? És amb accent és del verb ser. El cel és blau. Però és sense accent és un pronom feble. Així tenim l'exemple. Pel poble es diu que la policia ja ha capturat l'assassí. Em fa goig presentar-vos aquest quadern d'estudi que vaig elaborar. Aquest quadern d'estudi va ser la millor estratègia que vaig tindre per aprovar el superior o el C2 de valencià. Això és un quadern potent perquè t'ajuda a organitzar-te millor les hores d'estudi. I mitjançant això pots identificar en quina part has de millorar. És un recurs educatiu potent perquè així tindràs tot el treball que has fet. És un recurs potent perquè abans de l'examen només cal que repasses el quadern i les targetes creades. El quadern té 100 pàgines i està dividit en 10 punts de cabdal importància, de gramàtica i lèxic, de manera que quan acabes d'omplir tot aquest quadern sabràs a ciència certa més paraules noves que utilitzaràs tant en la part escrita com la part oral, més sinònims i antònims, locucions, regles gramaticals, excepcions i evitaràs errades habituals. En aquestes targetes jo m'apuntava tots els dubtes i aclariments, vocabulari nou, sinònims, antònims, excepcions de gramàtica i tota mena de paraules que trobava, no només en llibres de text, sinó també en internet, quan llegia articles d'opinió de qualsevol diari català. Més de 6 mesos vaig treballar de valent, 6 hores diàries per aconseguir l'assolit de valencià i els certificats de B2, C1, C2 al mateix any. Volia donar les gràcies a totes les persones que em varen comprar-li el quadern. Confia plenament que si treballeu de valent el vostre esforç serà recompensat. El següent accent diacrític és ma amb accent i ma sense accent. Ma amb accent vol dir part del cos. Així tenim l'exemple. La mà és la part del cos humà unida a l'extremitat de l'avantbraç. No obstant, ma sense accent és possessiu. Ma mare és molt treballadora. El pròxim accent diacrític és més, amb accent i més sense accent. Més amb accent vol dir adverbi de quantitat. Tenen més diners que jo. Més sense accent vol dir part de l'any. Així tenim l'exemple. Ha arribat al mes d'agost. Així tenim la paraula món amb i sense accent. Món amb accent vol dir la terra. Així tenim l'exemple. No et preocupes que no s'acabarà el món. Món sense accent vol dir possessiu. Mon pare i ma mare. Pèl amb accent i pèl sense accent. Pèl amb accent vol dir vellositat. Un cavall de pèl negre. Pèl significa per més el i l'exemple que tenim és passejàvem pel camp. Així tenim què i què. Que és un pronom interrogatiu i relatiu, i que fa la funció de conjunció. Com podeu observar, així tenim ser del verb saber amb accent i ser del pronom feble que no porta accent.
Sé amb accent és del verb saber. Jo sé parlar francès. En canvi, sé sense accent és un pronom feble. Se sabia el text de memòria. Sí, quan és una afirmació, porta accent. Sí, quan és una nota musical, no porta accent. Saps el que ha passat? Sí. Sí és una afirmació, per tant, porta accent. Quan sí està present en una frase condicional, no porta accent. Si t'afanyes, encara pots arribar. I quan és una nota musical, tampoc porta accent. Així tenim sol amb accent i sol sense accent. Sol amb accent és quan fa referència a terra i sol sense accent és l'estrela. El sol està situat en el centre del sistema solar. Són del verb ser i són pronom feble. Quan són fa funció de verb, com per exemple del verb ser, porta accent, encara són les no. Aquesta paraula son no porta accent quan fa funció de pronom feble o fa referència a l'acte de dormir. Així tenim té amb accent i té sense accent. Té porta accent quan es tracta del verb tindre. Té molts amics. Quan la paraula té fa la funció de pronom feble no porta accent i quan fem referència a la infusió tampoc. Ús amb accent i ús sense accent. Quan es fa referència al verb usar hem de posar accent, però no s'ha de posar accent quan fa funció de pronom. Ja us ho explicaré demà. I l'últim accent diacrític és vos, amb accent que fa funció de pronom fort i vos sense accent que fa funció de pronom feble. Com podeu observar, en aquest document estan tots els accents diacrítics que hem vist al llarg d'aquest vídeo. Es pot descarregar de manera gratuïta perquè deixaré l'enllaç de descàrrega en la caixa de descripcions baix d'aquest vídeo. Aquest ha sigut el contingut del vídeo d'avui. Us espero per ací en el pròxim vídeo amb vocabulari de C1 i C2. Si us ha agradat, per favor deixeu els vostres comentaris per qualsevol pregunta, suggeriment o recomanació i ens veiem en el pròxim vídeo. Adeu!